La proliferació a internet de continguts que promouen l'anorèxia i la bulímia ha posat en alerta el Consell de l'Audiovisual de Catalunya i el Departament de Salut. Per això el CAC i la Generalitat han decidit portar a la Fiscalia 15 blogs. Continguts com aquests són ara mateix a un parell de clics de qualsevol que tingui connexió a internet. Són blogs amb textos i imatges que recomanen des de medecines, purgues, dietes impossibles i tècniques per vomitar, fins a activitats extenuants per cremar calories, estratègies per ocultar la malaltia a l'entorn immediat o la defensa de conductes autolesives. Són espais virtuals en què cauen persones vulnerables, amb una autoestima baixa i amb pensaments erronis pel que fa al pes i la figura. I troba en internet algo que no troba en la seva vida real. Que és aquest reconeixement, que és aquesta reafirmació. Aquests missatges que per una persona que no té aquestes dificultats no tenen cap efecte negatiu, amb aquestes persones són destructius. Tenen codis propis. Anna és la paraula per identificar-se com a anorèctic, Mia com a bulímic, príncep o princesa per autodefinir-se com a individu amb un trastorn alimentari. És un problema que ja fa molt temps que està present, però possiblement en aquests últims anys s'està actuant en una major virulència. Per tant, seria recomanable poder intervenir a nivell jurídic en algo que posés un fre, que posés un límit en aquest tipus de missatges. Precisament per frenar-ne la proliferació, el Departament de Salut i el Consell de l'Audiovisual de Catalunya han denunciat 15 d'aquests blogs per un possible delicte de lesions. Això té una permissivitat que aquí intentem que no hi sigui, doncs, en tot cas la nostra obsessió en aquests moments és contenir la progressió d'un procés que és un procés crònic. També han donat un seguit de recomanacions, com ara no emetre en horari protegit publicitat de productes greixosos o per perdre pes, i ser molt curosos a l'hora d'informar sobre trastorns d'alimentació.